Mira, la relació en ella és bona. Jo el que vaig dir, i no és la primera vegada que ho dic, sinó que ja m'ho vam preguntar de Rafael Blasco i vaig dir exactament el mateix, diu, bueno, vostè si estiguera en la seva situació què faria? I jo vaig dir, pues mira, jo davant qualsevol situació d'imputació deixaria tots els meus càrrecs i me n'aniria a casa. Però per què? Pues perquè és una decisió personal meua, però tan respectable és la meua com és la d'aquestes persones. Per què? Pues perquè hi ha una llei que és, a més és llei orgànica del règim electoral general, que mentre no es canvie, i de moment no s'ha canviat, vol dir que la decisió d'una persona que ha sigut elegida en unes eleccions, com és un regidor, com és un diputat, com és un senador, la decisió d'anar-se'n és personal, dependent. I és una decisió totalment legítima perquè està emparada per una llei. Entonces, això és el que jo dic. Jo dic que primer n'hi ha que respectar la presumpció d'innocència. També és cert que si, per exemple, el portaveu del grup parlamentari popular, la persona que ha substituït a Blasco, Jorge Bellver, a ell el van imputar i va tenir un juí, si ell haguera dimitit, avui no seria portaveu parlamentari, ni diputat, ni res. Per què? Pues perquè se n'haguera anat. Però bueno, això són decisions totalment personals. Dic això perquè en el juí el van absoldre. Què és el que jo crec que es hauria de fer per solucionar aquests temes? Perquè són temes, la veritat és que prou complejos. Perquè, claro, si una persona se'n va, vol dir-se que està renunciant a la seva presumpció d'innocència, perquè si tots tenim la presumpció d'innocència, si encara no t'han juzgat i no t'han condenat, tu per què t'has que deixar un càrrec públic? I la veritat és que després en la majoria dels casos o s'arxiva o en el juí declaren innocent. Com solucionaria jo aquest tema? Pues jo modificaria la llei, per això es tenen que posar d'acord els dos grans partits, en el sentit de que quan una persona l'imputaren, pues que es buscaren instruments perquè temporalment i mentre estigui imputat deixarà el seu càrrec, fora substituïda, i en el moment en què cessarà la imputació, que automàticament per llei tornarà al càrrec. Però bueno, són coses que estan parlant-se a altre nivell, perquè nosaltres les comunitats autònomes no tenim competències per aquests temes, i que a poc aniran regulant. Bueno, pues el conseller Vela ha dit que ell no va passar aquest document, i nosaltres el que hem dit és que la paraula del conseller no tenim per què posar-la en dubte, i ja que s'ha anunciat que és un tema que ha d'investigar-se judicialment, pues que nosaltres anem a col·laborar plenament en la justícia, i no sols això, sinó que inclús nosaltres internament també farem algun tipus d'averiguació per intentar ajudar a aclarir la veritat dels fets. Però aquí el que passa és que tenim que ser prudents, i que ja que va haver un tribunal que ja ha dit que va investigar-ho, pues col·laborar en el tribunal, i al final el tribunal que decidisca si existeix algun tipus de responsabilitat penal. No. Això és una cosa que la Comunitat Valenciana mai ens hem plantejat. És que la solució no és retornar competències. Nosaltres pensem que no és necessari retornar ninguna competència. El que tenim que fer és optimitzar el gasto, saber què és el prioritari, que són les polítiques socials, i ajustar, reduir el tamany de l'administració per a, sense prescindir de cap de servici, que podem fer-ho perfectament, poder fer que l'administració sigui sostenible. Nosaltres no necessitem tornar competències per a reconduir la qüestió. Nosaltres, fent polítiques d'estalvi que se'n poden, en l'administració se'n poden fer moltes, i sí que és veritat que llevant algunes coses que no són essencials podem eixir endavant, i eixirem endavant. Bueno, pues jo crec que en política la precipitació no és una bona consellera, i crec que el que s'ha produït és que al final resulta que estàs pitjor que estaves.
Les eleccions es tenen que fer quan toquen. Té que haver un motiu molt acreditat perquè tu anticipes unes eleccions, i si aquest motiu no el tens, el que tens que fer és esperar a que transcorrisquen els 4 anys. Si vos fixeu, el que ha passat en Catalunya ara, fa molt poc temps va passar en Astúries, que van repetir les eleccions als 4 o 5 mesos, i el mapa polític que ha quedat després és exactament el mateix que havia. En aquest cas, inclús pitjor per a CiU, no? Això què vol dir? Que tu no tens que adelantar les eleccions salvo que tinguis un motiu molt important, i entre tant el que tens que fer és, si no tens majoria absoluta, que no la tens, pues, intentar pactar en altres grups, però unes eleccions és una decisió molt important i s'ha demostrat que no ha sigut efectiu. Jo crec que l'error i la precipitació ha sigut adelantar eleccions. Motiu? Pues el que diguen que tenen o el que siga, és igual, però no hi havia ningú motiu important per adelantar unes eleccions. Si tu el que vols és fer un referèndum i tindre majoria, si és que ja la tenies, això, perquè n'hi ha altres grups en la càmera que van apoyar-te. El referèndum, entre cometes, partint de la base de que no seria legal, però bueno, si aquest és el motiu, que tu vols legitimar una hipotètica independència de Catalunya i vols fer un referèndum, i què vols, que les urnes et diguen que sí? No, si les urnes t'han dit el que ja sabies, o sigui, que ho podries haver fet antes en Esquerra Republicana i en el partit de la Porta, o sigui, tenies majoria suficient per poder fer-ho. Jo crec que s'ha hagut un pas enrere, i aquest pas enrere, mira, en política tu et pots enganyar moltes voltes i eres persona, i com a persona t'enganyes, però quan s'enganya un abogat, quan s'enganya un metge, s'enganya un periodista. Ara n'hi ha determinades coses que si t'enganyes et passen factura, i jo crec que Artur Mas s'ha enganyat en una cosa que va passar-li una factura política molt important, no de manera immediata, no té per què de manera immediata, però ha comès un error molt greu. Mira, ho valoro de la següent manera. El primer que he dit és que nosaltres en aquests moments no pensem en enquestes. Per què? Perquè les eleccions són en maig, el 24 de maig de l'any 2015. Així falta molt de temps, aquí queda molt de temps, aquí queden 2 anys i mig llargs. Després, perquè nosaltres som conscients de que moltes de les mesures que estem prenent als ciutadans no els agraden. Són conscients, però no tenim més remei que prendre-les, perquè és pitjor el remei que l'enfermetat i perquè estem obligats a prendre-les, i sabem que això té un desgast. Però les decisions els electors les prenen quan van a votar, i no és el mateix ara que et criden per telèfon, et pregunten què et pareix i tu manifestes el teu descontent, a quan tu tens que pensar, perquè ja tens que depositar el vot en la urna, tens que pensar en el que vas a votar. Vull dir que difereixen molt les enquestes de la realitat. S'ha demostrat en Catalunya. En Catalunya les enquestes donaven que CiU estava ahir al voltant de la majoria absoluta, en tenia 62, donaven 63, 64, la majoria absoluta són 65. S'ha quedat en 50, totes les enquestes s'han enganyat. Per què? Perquè és un altre moment i és un altre procés. Una cosa és que et criden per telèfon i et pregunten, i una altra cosa és quan tu tens uns dies ahí que saps que vas anar a votar i vas madurant el teu vot. Nosaltres és que no estem en eixa línia. Nosaltres som conscients que les enquestes donen un desgaste que és normal, perquè estàs governant, estàs prenent decisions que no són populars, i això genera enfado en les persones. Una cosa són les enquestes i altra cosa és el moment de la veritat, i 2 anys i mig en política és un món tremendo, és moltíssim temps en política. Entonces fer ara projeccions de lo que passarà el 24 de maig del 2015 és fer política ficció.